La nova zona d'oci que vol impulsar l'Ajuntament de Montblanc al polígon logístic ja ha aixecat les primeres crítiques. El govern municipal vol destinar la parcel·la de gairebé 2 hectàrees d'entrada al polígon a instal·lar un supermercat, una gasolinera, serveis per als vehicles, una zona d'oci nocturn i també un hotel de carretera. I després hi hauria una part d'oci que seria doncs, uns restaurants i uns pubs amb un nebulere, un rocòdrom, un salting, i altres coses, un escape, eh? I després hi hauria una altra zona que seria més d'un hotel de carretera. Esquerra Republicana de Montblanc ja s'hi ha mostrat en contra. Creuen que allunyar l'oci del centre de Montblanc és un error. Asseguren que abans caldria planificar quins serveis necessitaran les persones que treballin dia a dia al polígon abans de fer-hi una zona d'oci. S'ha de curar molt bé i nosaltres també volem mantenir reunions amb la gent de Bonpreu o amb tothom que ens ho pugui explicar de què vol dir tenir un polígon logístic de Montblanc. Quants camions són? Són 500 camions, 1.000 camioners, quanta gent ha de passar? Quins se faran vida aquí? Qui s'haurà de quedar a menjar? Quines necessitats hi ha? S'han de fer propostes acurades i d'acord amb el que la gent creiem que vol. Un espai que defensa el govern municipal, mentre que Esquerra creu que fomentarà l'ús del vehicle privat. Però en tot cas, si s'hagués de fer, no hi estem d'acord, no hi estem d'acord perquè nosaltres creem una mobilitat sostenible, no incrementar vehicles a la carretera i més allunyar-los de Montblanc. Creiem en el petit comerç, la pandèmia ens va ensenyar que el petit comerç és el que val la pena de veritat i això és el que s'ha de lluitar i tenir un municipi viu i no una carcassona. Un centre històric, amurallat, no hi ha cap pub. A més, se va votar una normativa que era perquè no hi haguessin pubs aquí, perquè és molt difícil la convivència entre pubs i el centre històric. Tenim un pub a l'Eixample que ens causa molts problemes amb la gent del carrer Pintor Potau. L'equip de govern ja ha parlat amb alguna empresa interessada i preveuen parlar amb arquitectes que ja han fet altres centres d'oci del país. Asseguren, però, que un cop s'hagi definit el projecte, els terrenys s'hauran de subhastar.